evidentment, hi ha una cosa que estem absolutament d'acord, i és que la situació de la policia local no té res a veure amb el tema dels Mossos, absolutament res a veure. I precisament per això em dona la raó a mi, que si un tema com el de la policia local és molt difícil arribar a un acord, havent-hi molta menys causa per entremig, molt més complicat ha de ser amb una policia que sí que és intervenció i que, per tant, genera algun tipus de conflicte i de lesions amb la gent. Per tant, jo li feia aquesta reflexió. Si costa molt d'arribar a un acord amb la policia local, imagini's què no ha de costar amb els Mossos. I, per tant, raó per demés que jo li demano i torno a demanar que aquests temes els hauríem de debatre amb tranquil·litat, amb una taula de treball, de manera que tothom pugui exposar el seu parer i podem actuar coordinadament en aquest tema i no convertim aquest tema una vegada més en un debat histèric de confrontació, perquè probablement parlant en fons i amb tranquil·litat potser ens posaríem d'acord més del que es pensa. I després una altra cosa que m'ha dit, senyor Creus, escolti'm, és vostè que s'ha de preparar les mocions. La moció l'ha fet vostè o l'ha fet el PSC? No l'he fet jo. Jo simplement el que he fet és, diguem-ne, contestar o posicionar en relació a la moció que vostè o qui sigui del PSC ha fet. Per tant, no em recomani que la faci jo la moció. En tot cas, apliqui-s'ho vostè, si és que l'ha fet vostè. I, per altra banda, com sempre dic i diem, nosaltres estem encantats de sentar-nos amb taules dels que facin falta, les que siguin, i amb qui sigui, i parlar del tema aquest, i parlar en profunditat, però no per generar un titular, per buscar una polèmica que probablement la podríem evitar, sobretot en aquest tipus de temes. Gràcies, senyor Creus.